Bon dia. Bon dia. Bon dia. Sap el que ha vingut a fer vostè avui aquí? Sí. He vingut de parlar del meu llibre preferit. Parlar sobre el meu llibre preferit, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. I de totes les escenes de Sherlock Holmes, quina és la teva preferida? Ah, sí. Era que Sherlock Holmes, Watson, es parlaven i una frase deia lamentant, estimant Watson. I és això. Aquesta paraula. El moment en què Stanford, un amic comú de Sherlock i Watson, els presenta i sorgeix aquesta amistat així, entre cometes, així, un tant estrany. Ja. Des del començament al final és una intriga total. Intriga!